què tal? Bon dia. Explica'ns això de la consulta. Qui la convoca i per què? Bon dia, Xavier. Doncs clar, el Departament del Pirineu Oriental, a Catalunya del Nord, viu una cita que podríem qualificar de cíclica d'aquí un mes, a final de mes, de fet, perquè la institució del Departament del Pirineu Oriental, és a dir, aquesta franja petita territorial i administrativa que concerneix tota la Catalunya del Nord amb una part occitanòfona del Fenolledès, de fet, convoca una elecció popular per triar el nou nom del territori. És una consulta que s'hauria d'impulsar el 20 de juny, segons les últimes fonts que tenim. I exactament què és el que es preguntarà als ciutadans? Què és el que hauran de decidir? La pregunta és tancada? Hi ha unes propostes de noms o són propostes lliures? Com va això? Això mateix, hi ha tres propostes. La primera és de quedar-se amb el nom actual de Pirineu Oriental o Pirineus Orientals, això tampoc és molt clar, la traducció en català. La segona és de convertir aquest nom per un nom que integri la sensibilitat catalana del territori amb Pirineu català o Pirineus catalans. I la tercera opció, que és la portada per l'àmbit més turístico-econòmic, que és la proposta de Pirineus Mediterrani, que haurà d'impulsar després un nou label turístic i una nova campanya turística. Qui ha proposat aquests noms? Qui ha pogut proposar els noms que se sotmetran a la consulta? De fet, hem de tornar un poc enrere a la reelecció al cap de la institució departamental de l'Hermeli de Malherbe, que és l'actual president del departament, que a la seva última elecció va prometre una gran consulta ciutadana per tal de canviar el nom del departament, que d'ençà dels anys 50, 70, 2000, 2007, 2015 ha generat un debat entre el teixit cultural associatiu català i una part important també de la població del departament, que trobava que aquest nom heredat de la Revolució Francesa, el nom de Pirineus Orientals, no era adequat a les esperances identitàries, a les necessitats també de labels turístics, etc. El 2020 van provar des del departament de proposar un nou label, que era el de la quarta dimensió, un label turístic de quarta dimensió, que van pagar amb molts diners públics una empresa de comunicació de Montpellier, crec, o de París, i que va durar 3 setmanes perquè tota la població es va aixecar per manifestar en contra d'aquest label que no integrava, de fet, la sensibilitat identitària. La presidenta i el vicepresident, el senyor Nicolás García, antic baia d'Elna, i ara vicepresident encarregat de la catalanitat, han impulsat una llarga consulta, un debat aquests últims mesos amb una part de la població del territori per tal de veure quines solucions es podrien proposar de cara a aquesta problemàtica nominal. I com ho deia, els síndics turístics tots van apostar i intentar de forçar l'acceptació d'un nom que no integri de fet cap catalanitat, perquè segons ells la Catalunya és del bàndol espanyol. Entesos. De totes maneres, Lluís, les entitats catalanes com s'estan posicionant en relació a això? Suposo que la possibilitat que el nom fos País Català ja està descartada, és impossible, ja no està en aquesta terna que ens comentaves. Per tant, l'opció preferida, entenc, per aquestes entitats seria Pirineus catalans o Pirineu català, perquè és com s'hauria de dir en català. És això, perquè de fet hem d'entendre que no són els habitants del departament que trien, sinó els electes o les grans administracions i institucions des de París, que han de decidir si el nom... De fet, són les grans institucions des de París, l'estat francès. Perdona que t'interrompi, És a dir, perquè això quedi clar. Sí, perdona, que quedi clar. Per tant, la consulta no és vinculant, és a dir, el que surti a la consulta no és el que passarà, sinó que al final la consulta serveix perquè
a París decideixin o sàpiguen què és el que pensa la població i a partir d'aquí prenguin una decisió. És així? És això. De fet, la consulta vol apoyar, recolzar el dossier que marxarà cap al prefecte primer del Pirineu Oriental, que ell haurà de decidir si o no es pot remuntar a París, i des de París, després, en un segon o tercer temps, decidiran si aquest nou nom amenaça o no directament la República Francesa i la seva unió o unicitat. El que volen fer, el que sembla. Dic que és una visió particular del que seria la democràcia, no? És la gran república francesa, és així que funciona l'estat francès i segons París és així que hauria de funcionar a tot arreu del món també. Bé, és la democràcia amb tots els filtres, no? que ens puguem imaginar. En tot cas, ara ja demano una opinió més personal, Lluís, o una visió més d'observador de la realitat que t'envolta. Hi ha interès per part de les entitats catalanes, de les persones més compromeses amb la catalanitat o amb Catalunya Nord, totes aquestes comarques, perquè surti un nom, ja, per entendre's d'alguna manera, s'estan escalfant motors, hi ha interès per aquesta consulta o es veu com un pur tràmit que, a més, pel que ens acabes d'explicar, tampoc és vinculant el resultat i, per tant, hi ha un desinterès general per part de tothom? Ja primer hi ha un desinterès general per part d'una gran part de la població, perquè n'hi ha molts que, amb una certa raó, que diuen que aquesta campanya és només per fer plaer a uns quants i que, de fet, hi ha altres urgències per tractar al nivell del departament, és cert. Després, al nivell del teixit més militant o cultural, de fet, es planteja d'ençà d'almenys un segle el canvi de nom del territori i l'afirmació d'un nom propi que permeti després de presentar-se de cara al món, tant al Principat com a la resta de l'estat francès i a Europa, com un territori català. Catalunya del Nord, Catalunya Nord, Rosselló, País Català, Pirineu català, comtats catalans, hi ha hagut moltes propostes amb una certa producció redaccional que mai es va traduir, de fet, per un vot unilateral, una resposta unilateral. El que podem veure és que d'ençà del món potser més folclòric, també turístic, s'utilitza molt la noció de país català, pays català, en francès, amb una forma de mimetisme del que passa al País Basc, on van crear el País Basc francès, de la banda nord, on van crear un label turístic més, sense passar pel filtre de l'Estat, és a dir, una plec d'institucions locals que es va crear un label País Basc. És el que podria fer el departament molt senzillament, és a dir, sense preguntar ni a la població ni a l'estat francès ni res, és a dir, posar un nom que sigui Pays Català, Catalunya du Nord, Catalunya Nord, el que sigui, i impulsar enrere una campanya de difusió d'aquest nom i d'acceptació. Era una de les vies, de fet, pensada des del teixit més militant. Els electes s'ho van rebutjar perquè tenen por de ficar-se un poc sobre l'esquena tota una part important del teixit econòmic o turístic. Veiem que és més una maniobra, tot això política, que no pas una veritable campanya identitària, territorial, ciutadana. Clar, molt interessant arribar als detalls. Sí, totalment, però molt interessant arribar als detalls. Ara els comentarem amb en Josep i en Francesc, però molt interessant arribar als detalls de la consulta, perquè si et quedes en el titular, no? El Departament de Pirineus Orientals farà una consulta per decidir un nou nom, tot és molt bonic, no? Flors i violes, però aquí veiem quins equilibris hi ha, com el sector turístic, no? Pressiona per una banda, com la catalanitat intenta expressar-se, però compta que no molestem massa el sector turístic, que no hi vegi el que no és, i després al final acaba decidint París. En tot cas, només una última pregunta ja per acabar, Lluís, i moltes gràcies, que sense aquestes explicacions crec que no podíem debatre la qüestió. Si ara es fes una enquesta, què creus que sortiria? Pirineus catalans, hi haurà campanya, això és un dia de votació o són uns dies de votació? Com serà la cosa? Encara no tinc el calendari precís, sabem que la campanya s'impulsa el 20 de juny, no sé quan s'acabarà la consulta popular o ciutadana, que diuen,
Jo crec que el primer nom elegit serà, de fet, la no participació a aquesta consulta. Crec que hi haurà una part important podem pensar-ho en tot cas, una part important de la població que no votarà. Després, jo crec que hi haurà una part important de la població també que votarà per quedar-se amb el nom Pirineus Orientals. Això per costum, confort, etc. I jo crec que hi haurà també una part importantíssima que voldrà Pirineus catalans perquè hi ha veritablement una sensibilitat molt forta de la identitat. A veure que ens mostrarà els resultats i saber-ne més, sobretot de l'agenda política del departament, serà útil. Molt bé, doncs ens ho aniràs explicant, Lluís. Ens arriba a través teu el vent que deu fer a Perpinyà ara i també ens arribava el cant dels ocells. D'on ets exactament, Lluís? Soc a la Universitat de Perpinyà, al campus del Molí de Vent. Podem fer una volta, si voleu. Un altre dia. Un altre dia la farem i, en tot cas, t'esperem la setmana per aquí, La setmana que ve per aquí. Amb molt ple. És això mateix. Vinga, Lluís, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Bon dia. A tu. Adéu.